vosaltres. Llavors, sí que és veritat que jo he construït la presentació a partir de les vostres preguntes, però ara parlant amb vosaltres igual veig que teniu unes altres inquietuds. Llavors, jo ara us explicaré quina és l'estructura, aniré tirant, però m'interrompiu en qualsevol moment, i si hi ha un tema que estic explicant que ja teniu molt coll avall i prefereu parlar d'una altra cosa, ho fem, ¿vale? Perquè, clar, sí que està molt enfocat al currículum de l'ESO, que era la demanda que m'havien fet, però si ara hi ha inquietuds sobre batxillerat, com qualifiquem el batxillerat, com enfoquem de manera competencial les situacions d'aprenentatge de batxillerat, però hem d'avaluar amb números, si també tenim neguits en aquesta línia, els podem tractar, ¿vale? Així que tiro milles. Doncs com anava dient, recollint les preguntes que ens heu fet arribar, les he com englobat o classificat en 4 grans blocs. Hi ha moltes preguntes referides a lo que és l'arquitectura curricular, no? Tant els elements generals com més concrets, com es relacionen entre ells, les diferències, per què van uns, per què eren els altres, com operen quan programo, si els he de treballar tots, de quina manera. Per tant, hi havia com moltes preguntes al voltant del que nosaltres anomenem arquitectura curricular. Després hi havia també preguntes en relació a les situacions d'aprenentatge, sí? Diferències en una unitat didàctica, com constituir-les, si el model que ha publicat el departament és l'únic viable, etc. Després un tercer bloc de preguntes en relació a la gestió de les hores aquestes, no? Ja no tant idees, que ja veig que aquí els centres estan treballant en això, sinó com es qualifiquen, com treballo elements curriculars de matèries que han perdut hora en el marc d'aquests projectes, i després també el tema de l'avaluació, no? Com podem promoure l'ensenyament competencial però avaluar, no? I a l'ESO encara ho veiem relativament senzill, no? Ho entenem, però el batxillerat també ens genera una mica de controvèrsia. Llavors, a partir d'aquests 4 grans blocs de preguntes, que eren on estaven la majoria de les vostres inquietuds, he organitzat la presentació en 4 blocs. Els 2 primers són els més potents, perquè és on hi ha més gruix, i els altres 2 són alguns apunts i algunes idees i respostes clau. Doncs, si us sembla, començo i, com us he dit, en qualsevol moment m'interrompiu, feu preguntes, etc. Llavors, començo amb el primer bloc referit als elements curriculars. Vaig a fer un repàs ràpid. Segurament moltes de les coses que diré ja les sabeu, però sí que faré potser algun apunt de qüestions que no estan explicitades de manera molt concreta en el decret, però que sí que són importants i que ens ajudaran a desencallar preguntes sobre com hem de programar. Llavors, a mi m'agrada explicar que el decret actual té com 2 nivells de concreció. Té 2 elements curriculars que estan en un primer nivell, que ens ajuden a construir un marc, i després té 3 elements curriculars que estan en un segon nivell, més específic, més aterrat. Anem a veure aquests 2 primers elements, que ja n'heu sentit a parlar. Són les competències clau i els vectors. Llavors, amb les competències clau m'agrada mirar aquesta infografia, aquest dibuix, aquest esquema, perquè aquí els professors tenen ja molts dubtes. Aquestes 8 competències clau s'han pactat en el marc europeu i estan de guia i de referència pel desenvolupament curricular de tots els currículums dels diferents països d'Europa que formen part d'aquest pacte per l'educació. I és a partir d'aquestes 8 competències que generen els perfils de sortida. Llavors, s'han agafat aquestes 8 competències i s'han especificat uns indicadors que ens diuen respecte a aquestes competències, quan l'alumne acaba 6è de primària, 4 de l'ESO o 2 de batxillerat, quin ha de ser el nivell de domini d'aquestes 8 competències. Però no només s'han utilitzat per redactar el que ara anomenem perfil de sortida, que és la primera vegada que tenim aquest terme en el currículum, sinó que també s'han pres com a referència per desenvolupar el currículum en si mateix. I és aquí on hem de parar una miqueta més d'atenció. Les competències que tenim a fora, aquestes que estan en aquest primer cercle, són competències que únicament els diem clau. No són transversals, són clau. Per què? Perquè el contingut, habilitats, coneixements que implica l'adquisició d'aquestes 4 competències es desenvolupen i es concreten en el conjunt de competències específiques vinculades a cada matèria. Per tant, en una situació d'aprenentatge, a l'apartat de competències clau o transversals, hauria de posar aquestes 4 competències? No. Sí, que això és un dubte que tenim a vegades. D'acord?
Per què? Doncs perquè si jo soc de música, que no ho he dit, si jo soc de música, per exemple, i estic fent un treball conjuntament amb poesia, perquè estic treballant la relació de la música amb el text, no? I llavors estic treballant la competència clau de comunicació lingüística, el que he de fer és anar a les matèries de llengua, en aquest cas, que desenvolupen competències específiques vinculades a la comunicació lingüística i seleccionar quines competències específiques treballo. Per tant, quan estigui programant la meva situació d'aprenentatge, no posaré competència clau comunicació lingüística, sinó que posaré directament les competències específiques vinculades a la matèria de llengua que estigui treballant en aquell moment. D'acord? En canvi, amb les competències clau que tenim a dins del cercle, que són aquestes que tenim aquí, competència digital, competència personal i social i d'aprendre a aprendre, competència emprenedora i competència ciutadana, aquestes 4 són clau, sí, formen part d'aquest grup de 8 competències clau. Però per què les tenim a dins del cercle? Doncs aquestes les tenim a dins del cercle perquè tenen un cognom, sí? Són competències clau transversals. Per què? Perquè no hi ha cap matèria en el currículum de Catalunya que hagi fet un desplegament de competències específiques a partir d'aquestes 4 competències clau. Llavors, com que no hi ha una especificació de com es despleguen aquestes competències clau, se'ls anomena clau transversals. Què implica que siguin clau transversals? Implica dues coses. Vol dir que el desenvolupament i el treball d'aquestes competències les han de promoure les diferents matèries. Per tant, aquestes competències les hauré de fer constar en la programació de la meva situació d'aprenentatge? Sí, tal qual. Jo estic programant per matemàtiques, per llatí, per llengua i hauré de posar a la meva situació d'aprenentatge competència digital o competència social i personal i d'aprendre a aprendre, o competència emprenedora o competència ciutadana. I hauré de concretar de quina manera, des d'aquella situació d'aprenentatge, estic ajudant a contribuir al desenvolupament d'aquesta competència. Per tant, el fet que siguin transversals implica dues coses, que es treballen de manera integrada en les diferents situacions d'aprenentatge de cada matèria i, el més important, que s'avaluen, ara et dono la paraula, que s'avaluen de manera col·legiada, d'acord? S'avaluen i es qualifiquen, que faré molta insistència en aquesta diferenciació. Per tant, es qualifiquen, la llei, el capítol 4 del decret 175 ens diu que haurem de posar una nota per competència al final de segon de l'ESO i al final de quart de l'ESO. Per sort, aquest any l'Esfera no ens molestarà amb això perquè estem implementant a primer i a tercer o a primer de l'ESO, per tant aquest any no hem de posar nota, però el curs vinent, a l'avaluació final de segon i de quart, se'ns demanarà que per cada alumne tots ens posem d'acord i posem una qualificació a primer, a segon i a quart. Sí? Dono un torn de paraules i segueixo amb això. No, era amb això de les competències transversals, si s'han d'avaluar de manera col·legial, en el currículum no hi ha cap desplegament d'indicadors a com s'han d'avaluar. Això queda a nivell del centre, quins són... Molt bona pregunta. Quins són els estàndards, o què és el que ha de fer per aconseguir un assoliment notable o un assoliment satisfactori? Això sí, et puc posar la mà al foc, que al setembre, perquè jo ja els he vist i els he llegit, sortiran uns documents en els que es concreten per cada competència clau, una competència específica per primària i una competència específica per secundària. I després, de cadascuna d'aquestes, una o dos o tres competències específiques. Per exemple, jo he estat col·laborant amb el grup d'emprenedoria, per tant et parlo de la competència emprenedora perquè ara la tinc present i així no dic cap mentida. Doncs a la competència emprenedora hi haurà una competència per primària i una per secundària. Això serà el mateix per la resta de les tres competències. I després, en el cas de la competència emprenedora, hem desenvolupat 3 competències específiques dins del que seria la competència emprenedora gran. I llavors hi ha uns indicadors, criteris d'avaluació de segon de primària, quart de primària, sisè de primària i, en el nostre cas, que ens ocupa la competència de l'ESO, per segon de l'ESO i per quart de l'ESO. Això vol dir que per avaluar la competència emprenedora en general tindràs
3 competències específiques i potser un conjunt de 7 o 8 criteris d'avaluació per segon de l'ESO i 7 o 8 criteris d'avaluació per quart de l'ESO. I això que pregunta la vostra companya és essencial, no? Perquè si no, què ens passava una mica amb els àmbits transversals? Que a vegades costava concretar, no?, a través de quin criteri ho mirava cadascú, i ho fèiem una mica de forma aproximada, no? De, bueno, es porta bé a classe, és responsable, no? Una mica a vegades doncs, per la impressió subjectiva que recollíem, no? de manera informal respecte al domini que tenia aquell alumne, no? Per tant, és molt important, és veritat, anem tard, Noemi, estic d'acord, perquè això ja estaria bé que ho tinguéssim ara, perquè ho poguéssim incloure aquest estiu a les nostres programacions i tenir-ho clar, però bueno, si surt al setembre, com aquesta tasca de qualificar l'haurem de fer al maig-juny, bueno, doncs tindrem uns mesos en els que podrem fer aquesta lectura. Sí que estaria bé que recordéssiu als vostres equips docents que això s'haurà de fer, per tant, jo crec que abans de marxar a l'estiu estaria bé que diguéssiu: penseu en que les programacions de segon i quart haurien d'incloure, no?, el treball d'aquestes competències clau. Cal que siguin clau transversals, cal que siguin totes? Bueno, les que us resultin orgàniques i sostenibles per la singularitat de la vostra matèria. Llavors jo crec que els coordinadors pedagògics estaria molt bé que a l'octubre, per no atabalar el personal, igual que fèieu amb els àmbits transversals, féssiu un buidatge, no?, de dir que simplement cada professor de segon posi quines competències treballarà al llarg del curs, perquè potser detecteu que l'emprenedora no l'està treballant ningú i no us emporteu la sorpresa al tercer trimestre de dir, ostres, ara no tenim evidències de l'emprenedora, no? Perquè amb això és molt important, com deia ella, compartir els criteris d'avaluació, potser inclús fer una reunió d'equip docent per llegir aquests criteris de manera compartida i potser hi ha professorat als equips docents que són més afins a una competència o una altra, perquè jo l'emprenedora des de música em queda una mica lluny. La veritat, em sento més còmoda amb la personal i social. Sempre hi ha un professor crac de la digital, no? Per tant, jo faria el primer trimestre, quan es publica el document, una reunió de treballar, desglossar i donar significat. Estem intentant que siguin el més pràctiques possible i que llegint els criteris s'apel·li a activitats, és a dir, sigui fàcil pel docent veure com s'hauria de treballar això. I no serà un document despullat, amb això que t'he dit només, sinó que hem contractat un grup de col·laboradors que faran com tota una prèvia d'orientacions per treballar aquelles competències. Per tant, confiem que aquest material sigui d'utilitat. Però en tot cas, posar en comú aquest material en quan surti i recollir de manera sistemàtica amb un quadre molt senzill. No cal ni que us diguin en quina situació d'aprenentatge ho fan, sinó el primer trimestre des de matemàtiques, quina d'aquestes competències clau treballes, a segon. El segon trimestre de matemàtiques, quina d'aquestes, i el tercer trimestre de matemàtiques, quina d'aquestes. Això es fa molt facilet amb un Excel i ja teniu una fotografia i no atabaleu el personal. I llavors només demaneu en el cas que veieu que sí que hi ha alguna llacuna, no?, i que hi ha una competència potser sobretreballada i d'una altra que mancaran. Llavors, pel que fa a l'avaluació, és important que si aquestes competències les treballo en una situació d'aprenentatge, l'avaluació i la qualificació estigui integrada en aquella situació d'aprenentatge, perquè si jo he fet una situació d'aprenentatge de composició i producció musical i he desenvolupat la competència digital, no té sentit que li digui a l'alumne no, però la part digital aquí no te la compto, que ja te la comptaré a final de curs. No, una cosa és que el sistema i l'administració ens obligui, per assegurar-se que realment fem un treball constant i sistemàtic d'aquestes competències, a extreure la qualificació d'aquestes competències a segon i a quart. Això és una exigència del sistema, no? Però nosaltres hem de ser coherents a l'hora d'avaluar. Llavors, si estem desenvolupant una situació d'aprenentatge i estem treballant competències clau transversals, el resultat d'aquestes competències clau transversals, que segurament es veurà integrada en les activitats i producte final de la SA, s'ha d'avaluar i s'ha de qualificar tot junt. Per això és molt important que serien els deures potser per ja no el curs vinent sinó l'altre, que els docents, quan ja hagin tingut una mica de calma i hagin pogut transformar les seves programacions d'acord amb el nou currículum, tinguin molt clar amb quines activitats i amb quines evidències estan treballant aquelles competències clau. Per què? Perquè si això fos
una reunió del curs vinent, no, de l'Institut Montserrat, clar, jo hauria de poder dir, doncs al Kevin, de la competència emprenedora, jo proposo un assoliment notable. Per què? Perquè és molt eixerit? No, perquè mira, jo al llarg de la meva programació de música he fet 3 activitats de competència emprenedora, que les he corregit d'acord amb els criteris del departament i a mi m'ha sortit un assoliment notable. I aquestes activitats són, no sé, doncs la creació d'un segell discogràfic, no sé què i no sé quantos, no? Per tant, el docent ha de tenir destacat a la seva programació de manera molt clara quines són les activitats i evidències, no?, en les que ell es recolzarà a l'hora de fer la proposta a la resta de professors de quin és, des del seu punt de vista, no?, l'assoliment i el domini que té d'aquella competència. Això és important. Sí. Jo tenia un dubte relacionat amb l'avaluació. Aquest any no hem d'avaluar les transversals de primer i tercer perquè hi ha 2 documents, hi ha un que és molt ambigu al text i nosaltres vam pensar que sí. Home, clar, nosaltres vam decidir que primer i tercer no faríem, que faríem segon i quart. Perquè si la implementació del currículum es feia primer i segon, primer i tercer... Primer i tercer, però és que no queda clar, com a mínim, no sé si vam mirar el currículum i no sé si està... O sigui, acaba de dir ara que no cal que posem les de segon i quart, que és l'any que ve. No, la segon i quart sí. No? I primer i tercer no? No, o sigui, clar, hauria de veure el document, perquè a vegades el departament és una mica puntillós. Clar, igual diu avaluar-les sí. Clar, avaluar-les sí. Qualificar-les no. És a dir, a l'esfera, i no m'ha hablat per practicar. Sí, a l'esfera no ens sortirà. En sèrio? No, a l'esfera estan. O sigui, vam estar ahí fent... Però no us exigirà per poder generar l'expedient de l'alumne si ho deixes en blanc. Per tancar les avaluacions. Saps que amb les dimensions passava que si no posaves la nota no et deixava avançar i deia nota de dimensió, i l'havies de posar sí o sí. Ara estem en un procés, llavors ja veureu que encara surten les dimensions, però hem aconseguit que ja no sigui obligatori posar-les. Això de les competències transversals apareix. Per tant, ara hi ha una mica d'embolic amb això. Per tant, entendre el currículum a través de l'estructura de l'esfera és la pitjor. No és per l'estructura de l'esfera, és també pels textos mateixos, no? Ara ja m'ha sortit el dubte, no? Nosaltres ho tenim preparat per avaluar les competències transversals a primer i tercer, però potser no cal, perquè si veig aquí que només és segon i quart... És segon i quart a nivell prescriptiu si parlem de qualificar i de posar una qualificació a l'expedient acadèmic que estigui separada i vinculada a cada competència. Vull dir, jo això ho tinc ultra mega claríssim perquè treballo amb la persona que ho ha decidit, no? Però que a vegades la persona que elabora el text ho pot expressar d'una manera que genera confusió. Per tant, si tu tens aquest text en el que dius, mira, és que aquí busca'l, després el busca'l tranquil·lament i ho revisem. Però això que t'estic dient és... No, més que res que com que tenim relacions de la setmana vinent i anàvem a enviar, s'ha d'avaluar també, tal, doncs igual no cal. Llavors és això, una cosa és avaluar, clar, si estem implementant el nou currículum, qualificar de cara al butlletí final. Qualificar de cara al butlletí final és que es demana segon i quart. Això és així, surt al decret i és així. El que passa que, com et dic, potser a l'esfera doncs això sí que apareixen a primer i a tercer perquè ara estan fent proves de com quedaria o perquè apareixen per si el centre decideix que també les vol qualificar, però estem parlant del que diu la norma, del que exigeix i del que és prescriptiu i això si anem al capítol 4 queda claríssim que és obligatori fer-ho a segon i a quart de manera separada, ara avaluar-les de manera integrada a tots els cursos i si un centre decideix que també vol, per donar pistes de les famílies, als alumnes, perquè li sembla més coherent, doncs probablement l'esfera ho deixi fer també. Però ja veureu que si no poseu nota us deixarà passar i, com deien els amics, i us deixarà tancar l'avaluació. Sí, perdona. Jo tinc a l'esfera al final i resulta que surt àmbit digital, àmbit personal, són les transversals antigues, diguem-ne. Veus? Que són les que s'haurien d'avaluar, però per ser. Aquest any no en posem ni una. Clar, aquest any... Clar. La segona i quart, no? Pot ser que surti... O primer i tercer si no poses res. Estic dient que no hem de posar res. Sí, aviam. Els cursos... A nivell pràctic perquè ens toca això que diu la companya, explicar als companys, hem de posar col·legiadament o no. Exacte, sí. Hem de col·locar o no? A segon i quart podeu prendre dues decisions, sí? És a dir, podeu prendre la decisió de com que heu estat treballant amb el decret del 2015 a qualificar-les, però ara està derogat aquest decret. Per tant, a nivell legal no se us hauria d'exigir això.
se us exigeix que qualifiqueu les matèries. Per tant, ja veureu que el sistema no us obliga. Per tant, és una decisió vostra. Voleu posar nota als àmbits i a les dimensions, sí o no? Esteu obligats? Obligats no esteu. Perquè aquí, hem d'aclarir una cosa. Una cosa és el procés d'implementació, no? Que teniu 3 anys, i l'altra cosa és la llei vigent. Mai hi ha 2 lleis vigents. Això ho hem de tenir clar. Per tant, com que ara el decret que està vigent és el 175, no es poden posar, no us poden exigir que poseu nota dels àmbits antics, de les dimensions i dels àmbits personal, social i digital. Perquè aquesta llei està derogada, per tant, l'aplicatiu no t'exigirà que posis això. Per tant, per fer-ho ben fet, simplement ens centrem en àrees i matèries, hem fet algun àmbit i després passem olímpicament les competències. L'any que ve hem de fer bé això que dieu vosaltres. Progressivament, primer i tercer, prendre nota i segon i quart, obligat. I ja sortirà una esfera renovada. Exacte. És aquesta la idea. És aquesta la idea. Per tant, aquest any passo de l'esfera en el sentit de les... Sí, clar, és que és així. De les competències digitals i àmbits personals i socials que sortiran en els actes, en l'estructura que surten. Ja sí, per tinc una dubte i ho conto després. Una altra cosa és això, que diguis, tot i que no m'ho demani l'esfera, és que nosaltres hem seguit fent exactament el mateix que fèiem l'any passat i per tant és que nosaltres tenim nota d'això. Doncs posa-ho, sí, cap problema. Sí? Anem avançant, doncs. Tema competències, mai queda clar de tot amb això, però més o menys hem aportat alguna coseta més de com treballar-les. Perfecte. Doncs vinga, seguim. Llavors anem amb els vectors, que ja n'heu sentit a parlar moltíssim, no cal que us ho expliqui, que són aquests 6 que tenim aquí, però sí que us explico una cosa que potser no teníeu tan clara o penso que pot resultar útil, perquè també és una pregunta que havia sortit de les que m'havíeu fet, no sé si de primària o de secundària, que era, però a veure, un moment, els vectors llavors els hem de posar a les situacions d'aprenentatge o quan estem fent un projecte globalitzat hem de detallar quins vectors estem contribuint, sí, no? Una cosa que no sap molta gent, i això potser sí que és un error de comunicació nostra, no? Que és, en el procés de creació de les competències transversals es van tenir presents els vectors. A nosaltres ens van arribar unes competències, he dit transversals ara i volia dir específiques, perdoneu. A nosaltres ens van arribar unes competències específiques de Madrid, no? I llavors es van crear uns equips i ens van dir, a veure, d'aquestes competències específiques les traduïm al català i mirem, perquè clar, no podem eliminar-les i fer-ne una 100% pròpia, sinó que les hem de fer mutar una mica, no? A la nostra manera, a la nostra tradició pedagògica i amb el que ja teníem, no? Llavors, dins dels marges que ens permetien maniobrar amb el que ens venia de Madrid, doncs vam fer aquesta concreció de les competències específiques de cada matèria a Catalunya. I un cop les vam tenir fetes, us ho explico també perquè conegueu com és el procés, es va assignar un color a cada vector i es va dir, doncs ara, que ja és com la proposta definitiva de les competències adaptades a Catalunya, us heu d'assegurar que a cada matèria surten presents els 6 vectors en les competències. De tal manera que si un docent treballa de manera completa totes les competències específiques de la seva matèria, ja està treballant els vectors, perquè ja s'han dissenyat les competències específiques perquè l'essència dels 6 vectors d'alguna manera s'infiltri en el plantejament d'aquestes competències. Jo aquí he posat un exemple perquè veieu, aquesta és la competència específica 3 de primària de música, de l'àrea artística, perquè veieu que això és amb totes les competències de l'educació bàsica. Doncs experimentar i crear amb les possibilitats del so, la imatge, el cos i els mitjans digitals i multimodals mitjançant activitats i experiències que incorporin l'aprenentatge autorregulat. L'aprenentatge autorregulat és un dels principis del vector de l'enfocament competencial per expressar i comunicar coneixements i idees, qualitat de l'educació lingüística i per expressar sentiments i emocions, el vector del benestar emocional. Per tant, més que obsessionar-nos en el disseny de les situacions d'aprenentatge a posar un apartat més que fa la graella feixuga i cada vegada més llarga i haver d'inventar-nos una o dues frases de com se suposa que contribuïm a aquell vector, està bé, ho podem fer si volem, però jo més aviat als caps de departament, per exemple, els encoratjaria a que agafessin les 4 o 5
o 6 competències que tinguin de la seva matèria i fessin aquest treball. És molt més important que desglossem les nostres competències específiques i que jo vegi la potencialitat que tinc en cada competència específica de treballar els vectors que estan implícits que no fer feina de més, no? Per tant, poder tenir cada departament clar de la seva matèria, destacades, crec que la matèria que té més competències específiques a l'ESO, corregiu-me si m'equivoco, crec que és matemàtiques, que en té 9, però per tant en tenim de 3 a 9. Doncs penso que això, no? Que pot ser una bona feina que el cap de departament pugui fer aquest treball i puguem tenir tots clar de manera visual les 9 competències, un color per cada vector i també saber que ja els estem treballant. Que després volem, igualment, quan estiguem dissenyant les nostres situacions d'aprenentatge, especificar en un apartat contribució als vectors, perfecte. Però això inclús ens pot anar bé perquè igual el centre ens demana que treballem vectors o nosaltres volem fer un treball com més conscient dels vectors i no sabem ben bé com fer-ho, no? I en canvi, si ja veus el que el propi departament considera que són els vectors relacionats amb aquella competència, també és més fàcil generar idees o veure de quina manera es pots treballar de forma molt més orgànica. Sí? Vale, fins aquí hauríem acabat del que serien com aquests 2 grans elements, columnes, pilars, no? Aquestes 2 coses així més generals, que serien aquestes competències clau, de les quals hem vist que 4 són transversals, i aquests 6 vectors, que realment són 6 elements que construeixen les ulleres per mirar el nou currículum, perquè els vectors no són elements únicament curriculars, per això no els hi posem una nota, sinó que els 6 vectors construeixen una manera de mirar i d'enfocar el projecte educatiu de centre i l'acció educativa. Són 6 elements globals i transversals, no? Que apliquen a tot, com ens tractem entre nosaltres, el contingut dels textos a les famílies, l'estil comunicatiu que tenim a les xarxes del centre, vull dir, els 6 vectors ens condicionen a tot, però com que ens condicionen a tot, també condicionen a nivell curricular. Com condicionen? Doncs perquè s'han infiltrat en les competències específiques. Sí? Val, i ara baixaríem a el que seria el segon nivell de concreció, no? Que són els elements curriculars que jo anomenaré prescriptius. Vale? Li poso aquest cognom perquè ja sabeu que hi ha molta polisèmia, no? En educació i llavors ja veureu que després hi ha alguns elements de creació pròpia que ja són com l'últim nivell que tenen el mateix nom que alguns elements prescriptius. Llavors, perquè tinguem clar, hem dit aquest primer nivell de concreció, competències clau / transversals i vectors, i ara anem al segon nivell de concreció. Aquest segon nivell de concreció són aquests 3 elements de prescriptius, que són les competències específiques, els criteris d'avaluació i els sabers. Vale, això suposo que ho tenim claríssim, però també l'he posat aquí. La Mònica té la presentació, després us la fa arribar, per tant hi ha algunes coses que les passaré ràpides, però que sí m'ha semblat interessant posar-les, no? Perquè sigui com un material després de consulta i també perquè si el podeu fer arribar al claustre o a altres companys, doncs perquè tingui una mica més de context, no? Però bé, la competència és per què volem que ho aprenguin, no? El criteri com sabrem que ho han après i els sabers que volem que aprenguin. Faig una pregunta per no repetir coses que ja us hagin explicat. Us han explicat com s'estructura una competència, un criteri i un saber? Sí, això ho tenim clar. Sí? Vale. Llavors faig un repàs superràpid per respondre al tema dels sabers, perquè crec que d'aquests 3 elements el que ens genera una mica més de neguit, a batxillerat sobretot, no? És el tema dels sabers. Perquè competències ja en teníem, ja sabem què són, estem superfamiliaritzats. Què ha canviat? Que abans les competències eren per àmbit i ara són per matèria. Com que abans eren per àmbit, se li deien competències bàsiques d'àmbit, tot i que mai arribàvem a la part d'àmbit, i ara se li diuen competències específiques. Però el concepte és el mateix. Ha canviat que ara totes es redacten igual, perquè si veiem les competències bàsiques d'àmbit que teníem abans, no totes tenien la mateixa estructura. Ara estan totes estructurades de la mateixa manera, però bé, competències ja en tenim. Tenim un verb d'acció, un saber i un context. Això és important perquè aquest verb d'acció, aquesta competència, quan nosaltres redactem situacions d'aprenentatge, es converteixen en els objectius. I a vegades veig situacions d'aprenentatge que m'han donat per corregir o per llegir, que el verb de l'objectiu no té res a veure amb el verb de la competència a la que fa referència. Val?
Per tant, això de que la competència comença amb un verb d'acció, generalment un verb d'acció cognitiva, és important que reflexionem sobre quins són els verbs de les competències específiques de les nostres matèries, perquè això ens influenciarà a l'hora de fer el desplegament dels objectius. Després tenim el saber i el context i la finalitat. No m'allargo amb això perquè ja ho teniu molt treballat, però potser això també pot ser un bon treball de departament, agafar les 5 o 6 competències que teniu i dir, vale, avui anem a treballar el tema dels vectors i entre tots intentem esbrinar la presència dels vectors. Avui anem a treballar l'estructura d'aquestes competències, perquè això és més que teoria. Moltes vegades veig situacions d'aprenentatge que en realitat són unitats didàctiques encobertes. Ara parlarem de les diferències. I generalment és perquè no es desenvolupen bé les activitats. Per què? Perquè no es té clar el context. És a dir, el context és aquelles condicions en les que s'ha de posar de manifest aquell coneixement. Sí? I és aquí on he de treure inspiració per fer les activitats. No m'allargo. Els criteris d'avaluació també els tenim clars. S'escriuen amb una capacitat, també expressada en un verb. Després tenim els sabers i després tenim el context en el que s'ha de posar de manifest, que es té el domini d'aquella capacitat. Fixeu-vos, i tiro un moment enrere, que la part central de la competència i la part central del criteri són els sabers. Sí? Per què ho dic això? Perquè per cada competència tenim una proposta de criteris. Per tant, aquí el professorat no es perd, perquè diu, vale, doncs si jo treballo la competència 3, tinc el criteri 3.1, 3.2, 3.3, penso en el que faig a classe i veig que pel tipus d'activitat que faré i de producte m'encaixa el criteri 3.1, 3.2. Aquí està bé. Què passa? Que llavors dius, i quins sabers poso? Perquè llavors te'n vas als sabers, veus una llista eterna de frases i ja comences a marejar-te. Sí? Llavors, abans teníem, no sé si us en recordeu, una relació entre competències i continguts clau. Us en recordeu? Que era una graella que ens donava una mica de tranquil·litat, perquè tu volies treballar el contingut clau 3 i veies que allò t'ajudava a contribuir a la competència 5 i 7. O al revés, estaves treballant una competència o volies treballar una competència i veies quins continguts clau estaven relacionats. Ara això ja no és així. I és aquí on tenim una mica més de neguit. Llavors, per saber quins sabers, i això, si em permeteu, la confiança és la gran revolució. I jo també m'hi poso en el sac. A mi m'han ensenyat i jo he après a programar a partir dels continguts, a partir del què els hi vull explicar i no què vull que sàpiguen fer. I costa molt deixar de fer el discurs des d'aquí, costa molt, jo sé que és complicat. Llavors, hauríem de tenir la capacitat, o com a mínim anar-nos entrenant poquet a poquet, de dir, a veure, d'aquesta competència, quins sabers es desprenen? Llavors, jo he fet un exercici d'agafar les meves 4 competències de música de l'ESO i aquest quadre que abans em donava el departament fet, me l'he fet jo. Amb la diferència de que un mateix saber em pot servir per diferents competències. I m'he posat, vale, doncs, he enumerat els sabers, que els sabers no estan numerats, i llavors he dit, per la competència meva 1, de tots aquests sabers en funcionen tots aquests d'aquí. I això s'ha fet així per al següent motiu, perquè quan arribem a les situacions d'aprenentatge i us digui que han de ser reals, han d'estar contextualitzades, han de partir dels seus interessos, etc. Clar, seria contradictori aquesta demanda si després els continguts només es poguessin treballar d'una manera molt específica. Llavors aquí t'està dient, per treballar una mateixa competència pots utilitzar una bateria de sabers. Quins? Els que tu consideris. Per tant, els sabers no són el punt d'inici per generar la programació. Els sabers són un instrument que em permet garantir el desenvolupament de la competència. Llavors, aquí tenim la comparativa. Això és important
que veiem com s'han transformat, perquè com us deia abans, entre les competències i els criteris, teníem unes competències bàsiques, ara es diuen específiques i estan una mica més estructurades, d'acord? Teníem uns criteris que a secundària no ens servien de res. De fet, no sé si ho teniu present, però en aquests llibrets blaus que teníem per cada àmbit no sortien ni els criteris. Els criteris estaven al final del decret oficial, teníem 10 o 12 criteris per curs i per matèria i allò no s'ho mirava ningú perquè eren molt poc operatius. Per tant, els criteris han agafat notorietat i sobretot s'han vinculat a cada competència, no? I els sabers sí que han patit aquesta transformació. Fixeu-vos en la principal diferència. Abans teníem continguts com la hidratació, els aliments. Ara fixeu-vos que tots els sabers, absolutament tots, comencen amb un verb substantivat. Per tant, ara no treballem continguts, treballem sabers, que és el contingut posat en acció. I això ens està obligant a treballar d'una determinada manera. Perquè si, per exemple, treballem categories gramaticals, no? I jo et poso com a contingut categories gramaticals, tu els hi pots fer un examen tipus test de categories gramaticals. Tu els hi pots fer frases i que hagin d'utilitzar correctament les categories gramaticals. Ella les pot avaluar fent una redacció, no? I podríem trobar tantes maneres diferents de treballar les categories gramaticals com persones estem aquí, no? Perquè si jo només et poso un substantiu, et poso l'objecte de saber. I per tant no t'estic obligant, ni t'estic indicant, ni t'estic condicionant a com ho treballis. I jo et diré, heu treballat els continguts de tercer? Em diràs, jo he treballat les categories gramaticals, jo he treballat les categories gramaticals i tots tindreu raó. Aquí, quan ens posen un verb d'acció abans del contingut, ja ens estan dient de quina manera hem de treballar les categories gramaticals com perquè allò, en lloc d'un contingut, sigui un saber i ens estigui portant cap al camí de la competència. Llavors aquí han de saber valorar les necessitats, utilitzar les postures, identificar els aliments, realitzar una hidratació correcta, no? I conèixer les hores de descans. Clar, ja és el contingut més una acció de pensament o una acció. I això ja fa que si jo realment sóc honesta amb mi mateix o amb mi mateixa i treballo el saber tal com el posa aquí, ja m'estan condicionant la manera de treballar-lo. I hi ha certes metodologies més reproductives, memorístiques, tradicionals, que ens poden agradar o no, podem estar d'acord o no, entrarem aquí, que ja m'estan allunyant de treballar el saber tal com l'estan concebint aquí. Vull fer un matís. Això no vol dir que jo no pugui fer un qüestionari, que jo no pugui fer un treball d'aquests que he dit aquí, no? Ens està dient que no ens podem quedar aquí. Jo en música, per exemple, si treballo acords, en algun moment he de fer algun exercici una mica mecànic de construcció d'acords, tríades, quadríades, però ens estan dient que això és un procés, no? És a dir, que aquesta activitat, un dictat, identificar errors en la conjugació, està bé, ho pots fer com una activitat. T'està dient que no pot ser l'activitat final de qualificació en la que tu consideris que t'està donant evidències per determinar que aquella persona és competent. Per tant, pot formar part del camí, no es tracta, però he de saber, no? que no és l'activitat final. Llavors, fins aquí bé, no? De manera independent tenim clar que cada matèria té unes competències específiques, que aquestes competències específiques tenen una estructura determinada, que el verb d'acció d'aquestes competències específiques és important que l'entenguem, que per cada competència específica hi ha uns criteris d'avaluació i que sí que hi ha una correlació i que els sabers, en realitat, he de considerar jo, segons cada situació, quins vull utilitzar per treballar cada competència. I els sabers els agafaré d'inspiració dels sabers centrals que hi ha després dels verbs, tant de les competències com dels criteris. Sí? Ara anem en aquest paisatge. Sí, i tant. Tu recomanes que quan treballem l'equip, bàsicament els sabers els tinguem apartadets perquè treballem les competències i llavors els sabers són els que es van incorporant per intentar fer l'estructura de programació. Clar. És a dir, hem de treure la dinàmica que els sabers són importants, els continguts són importants, No, o sigui, són... Estan al mateix nivell, però complementen, no? O sigui, són importants i són necessaris, perquè és que tu no pots ser competent sense saber. No podem oblidar-ho, està clar. El que passa que la pregunta és com diferent, no? És a dir, mireu, vaig a fer una metàfora, si em permets, a veure si serveix una mica, no?
abans era com, vas al mercat, no? I pues, compro uns tomàquets, els aliments són sinònim de continguts, ¿vale? Compro uns tomàquets, compro unes verdures, compro uns macarrons, compro tal, tinc una sèrie de continguts i a veure què faig amb això. A vegades em podia sortir una recepta bona i a vegades amb allò no feia res perquè havia comprat una cosa tan dispersa que amb allò no podia fer res, no? Llavors, ara el que he d'anar és amb la recepta, que és la competència, no? Vale, jo vull fer marmitaco. Vale, llavors vaig al mercat. Què necessito per fer marmitaco? Jo no podré fer marmitaco sense ingredients i sense aliments, evidentment. Per tant, els sabers són importantíssims. Però aquí volem garantir la transferència del coneixement. Per tant, li estem dient a l'alumne, és que nosaltres volem fer marmitaco i per això necessitem comprar això i cuinar-ho d'aquesta manera. Val? Per què? Perquè abans, clar que s'aprenia, però clar, abans era, jo he comprat tomàquets, he comprat tal, i llavors em deien, parla'm dels tomàquets, i jo t'explicava tot sobre els tomàquets, no? Però no us ha passat mai, ara no sé per què estic culinària avui, no us ha passat mai que esteu cuinant, ja heu acabat la recepta i de cop dius, a mi em passa sovint perquè sóc petita, no veig el que hi ha al tercer armari de la cuina i dic, ostres, carai, si tenia pebre, si ho hagués sabut l'hagués utilitzat. Llavors, tal com estàvem ensenyant ara, sí que s'aprenia, però moltes vegades adquiríem coneixements que després no mobilitzàvem perquè no els hi havíem ensenyat per què servia això. Llavors havíem adquirit la pebre i sabíem tot sobre la pebre i el tomàquet, però llavors aquí no podem aconseguir això en l'alumnat si a l'hora de fer la nostra narrativa o el nostre exercici de programar seguim programant amb la llista sense tenir la recepta. Llavors els sabers els hem de tenir allà superimportants i supercontrolats, però en lloc de dir vull explicar, ja sé que costa, insisteixo, vull dir, però doncs, en lloc d'explicar les qualitats del so, no? Que jo he d'explicar l'alçada, la durada, la intensitat i el timbre, dir, a veure, espera un moment, les qualitats del so, on les troben ells? Ostres, és que les troben en tota la música que escolten, perquè tota la música està feta de so i tot el so té aquestes qualitats. Vale, doncs, ostres, aquí la competència 3 em parla de diversitat musical de les diferents cultures. Vale, doncs jo faré una situació d'aprenentatge de viatjar musicalment en el món i una de les activitats, o 2 o 3 o 4, serà que l'aproximació que faré a aquestes músiques, a part de ser històrica o cultural, també treballarem amb les qualitats del so. En lloc de fer com es feia abans, onitato, qualitats del so, no? I estudiàvem les qualitats del so i ja està. De l'altra manera, els estic ensenyant que la qualitat del so està a tot arreu, no? Per tant, és una mica intentar quines competències vull treballar i quins sabers em serveixen, garantint que treballo tots els sabers. I si això ens costa una mica al principi, no passa res, però llavors fer-vos aquesta llista, no? De dir, bueno, doncs, per cada competència jo m'he fet una llisteta de tots els sabers que li van bé, no? I com a mínim fer aquest pas intermig de contemplar les dues coses, però sí de fugir de només miro els sabers i luego a veure, bingo, quina competència, no? És el tema que quan fem la transferència als companys, que són molts més que els aquí, ja ens perdrem informació. O sigui, el bé que ho estàs explicant tu ara, sí. Ho estem gravant en vídeo, i us el passarem. Perquè potser no, però trossets igual sí. Exemples pràctics que n'has posat dos ara, molt bé, la metàfora amb els aliments, i després això és clau perquè els companys vagin entenent. Perquè sí que hi ha àrees més fàcils, tecnologia, laboratori, bueno, ciències potser més fàcils. És més fàcil, sí. Però hi ha d'altres que serien, hosti, és que no hi ha manera, llavors això és necessari aquests exemples. Jo no parlo de batxillerat, que ja arribarem, però és que a secundària inclús estem així. Jo ho veig, segueixo els continguts com estem aprenent-los nosaltres fa 20-30 anys. I això és molt interessant que s'expliqui d'aquesta manera, però no sé si ho sabeu explicar jo així. Llavors, és interessant, aquí hi ha diapositives, per molt material que tinguem visual, hi ha vídeos. Bueno, hi ha lletres, es pot posar l'àudio, el trosset de vídeo fantàstic, que estàs tallant, igual. Sí. Però estem això, ara els companys ho demanen, digue'm, posa'm un exemple que jo em pugui dir a l'estiu, si em ve de gust amb l'altre, treballar. No sé, aquesta és la idea. Sí. Bueno, entomem la demanda també, no? Sí. Jo crec que és una de les coses més importants tenir el sistema de persones a través del CRP del departament perquè puguem fer formacions en FIC. Vull dir que està molt, o sigui, que puguem venir als centres, no? Perquè la realitat és que això que estem fent aquí està superbé, no? Llavors hi hauria d'haver, igual que hi ha un mentor LIC, no? Pues una persona curricular, no? Que pogués fer al llarg del curs un acompanyament en el context del centre, no? I veure
doncs, en quin moment i en quin estat, no, està tot l'imaginari, la tendència metodològica, no, i tot això, i en aquest acompanyament des de l'expertesa. No? Però bueno, jo et regalo la metàfora, tot el material i bueno, podem trobar la manera de poder fer, potser, ja no és que m'estigui buscant bolos, però no, a través de l'equip que tenim, no? Perquè al final és que no és fàcil. I clar, com que nosaltres hem estat en el procés de creació, contra més saps, més recursos tens per explicar allò, no? Llavors, si no és com el joc del telèfon, no? Que es perd una mica, no, perfecte. Bueno, doncs, amb això... Sí, i tant. Ni que sigui per augmentar respecte a l'anterior currículum, que és la gent que va provar el Opus fa 2 anys, ho van fer així, és que vam estar al tribunal, van fer una inversió, que hi havia els continguts clau, les competències. Veig que amb el nou redactat canvia bastant la manera de redactar, el que s'ha explicat ara, no? Cada competència inclou context, sabers, acció, però no acaba de ser tan diferent. Al final el contingut sempre explicava que servia per treballar la competència. L'objectiu era desenvolupar la competència i el contingut era bàsic per no fer una recepta en res. Si saps fer una paella, però és que no tens ingredients, m'estàs demostrant que me'ls has d'explicar. L'has de fer amb arròs en tal en qual. Però llavors la gran diferència, la gran revolució, més enllà del redactat, on està? O sigui, veig que hi ha un canvi de redactat important. Els continguts eren 4 substantius, ara els continguts, o sigui, els sabers, ara són tota una parrafada molt més concreta, que et diu com ho has de fer, què has de treballar, en quin context. Però saltant d'aquí... Clar, o sigui, no hi ha molta revolució. En realitat, el redactat t'obliga, d'alguna manera, que si ets fidel a el que diu el saber, t'està com descartant una sèrie de metodologies de les que el departament ja se'n vol deslligar. No és que sigui una gran revolució. De fet, si es treballava bé, després també hi ha una altra realitat, que el decret del 2015, si no vas passar per oposicions, si no eres un professional motivat o compromès, o no vull posar més adjectius, o el que sigui, doncs també va passar una mica per llarg. Clar, si tu vens de treballar bé el decret del 2015, és un pas més endavant. No, és això, uns canvis de nom, una perspectiva una mica més consolidada, aquesta qüestió metodològica, no? Però tampoc és una cosa... I més a Catalunya, que érem la comunitat, i això ho dic sincerament, que anàvem més avançats en aquest sentit. Per tant, així com el decret del 2008 de batxillerat respecte al decret del 2022 sí que ha sigut una sacsejada forta, del decret de l'ESO del 2015 aquest decret no hi ha massa. Ara, si tu encara no havies com a docent acabat d'implementar tot el que implicava l'ensenyament competencial segons el 2015, llavors això sí que és ui, perquè aquest ja no et dona per més. He passat molt ràpid al principi una primera diapositiva, però que posava currículum per continguts i competències i currículum per competències. Llavors, en el 2015 estàvem aquí, no estàvem per un contingut, un currículum per contingut i competències, de tal manera que aquells docents i aquells centres que entraven al discurs, no, i que tenien ja la mirada consolidada i aquest enfocament pedagògic, tenien un currículum amb unes competències que els permetien aquest treball, però aquells centres o maneres de fer potser una mica més reservades o que no compartien tant la mirada, el currículum els donava una llista de continguts que moltes vegades es traduïa a conceptes fins i tot, perquè un contingut no és un concepte encara és una cosa, no? És una part del contingut. I per tant encara teníem centres en els que aparentment complint amb el currículum, posant les competències com a finalitats i bons desitjos i treballant els continguts com conceptes, anaven navegant. Ara aquest currículum ja, si ets fidel i fas bé la feina, ja no t'ho permet. Per tant, una mica la gran revolució jo diria que això, que aquest nou redactat no és només un rentat de cara, en algunes coses sí, però en unes altres, si ets fidel al nou redactat, doncs estem caminant cap a una manera de programar. Llavors, aquest quadre penso que pot ser molt revelador també de cara als nostres companys quan diguin, ara tot això ja ho he entès, no? Però si ara em fas programar i dius que no programi des del què, des dels continguts, des dels sabers, que és el que he fet tota la vida, com he de programar? Explica-m'ho, no? Molt bé, doncs, ens ha de quedar clar que tenim aquests dos nivells, no? El primer nivell, que és el prescriptiu, i el segon nivell, que és el de creació pròpia. Això m'ho diu el departament i l'únic que faig com a docent és triar. Ni toco, ni modifico, ni obvio, ni amplio, ni res. Jo trio unes competències i trio uns criteris, perquè això ja em ve donat. I a nivell de creació pròpia, elaboro jo des de zero
com a docent, tenint en compte el repte i el context i la situació d'aprenentatge, uns objectius i uns criteris d'avaluació. Llavors, vaig a fer-vos quin seria el camí. El camí ideal. Evidentment, tu quan coneixes molt una muntanya pots fer la mateixa ruta des de qualsevol punt, no? Però quan t'aproximes per primera vegada a una ruta que no has fet mai, comences per l'inici i te'n vas al final seguint com el camí més lògic o més marcat, no? Per tant, ara vaig a explicar-vos el que seria el millor camí, entenent com a millor aquell que garanteix que la narrativa que fem a l'hora de programar sigui competencial. Però un cop dominem aquest camí, podríem programar des de qualsevol punt, però anem a tenir com una primera ruta clara. Llavors, la primera ruta seria: jo me'n vaig al currículum de la meva assignatura, de la meva matèria, i trio una o dues, o màxim 3, competències específiques. Això és el primer que he de fer. Sí? Però perquè aquestes competències específiques no siguin desconegudes, per això penso que des dels departaments o des de tal com ho tingueu organitzat als centres s'ha de fer aquest treball d'agafar les 4 competències, que tothom tingui clar com s'escriuen, que les discutim com a professionals també, i si ens agraden, si no, què ens semblen, què impliquen, si necessitem crear vincles amb les que teníem abans per entendre-les millor, que veiem la presència dels vectors, que les relacionem amb els sabers. Clar, hem de treballar, és el nostre material, perquè si no ens aproximem, les toquem, per dir-ho així, les fem tangibles, properes, dialoguem amb les competències específiques, serà molt difícil que puguem fer aquest camí, perquè sempre ens quedaran com redactats allunyats, poc significatius per nosaltres. Llavors, jo mai començaré a fer un camí, quan veig un precipici. Direm, m'estan dient que em tiri per aquí, sí, home, escolta'm, jo faig la volta. No, que trigues molt més, és igual, jo aquí no m'hi tiro, que hi ha al fons, no veig al fons, no? Per tant, aquest camí l'hem de començar a fer des de les competències, però amb un treball previ de comprensió d'aquestes competències, no? Llavors, quan he triat una, dues, 3 competències per situació d'aprenentatge, miro els criteris que estan relacionats, perquè per cada 2 o 3 criteris que tingui, igual en una situació d'aprenentatge n'aplico un. I dic, doncs jo treballaré la competència 1 i 2. De la competència 1 agafo 2 criteris i de la competència 2 n'agafo només un. I això és el primer pas que he de fer. El primer pas. I llavors fixeu-vos. Em direu, vale, Georgina, però jo ja tinc molt clar el context i el repte i a veure, aquestes competències i aquests criteris estan relacionats però queden una mica lluny. Jo us diré, clar, evidentment, no? Per tant, l'element curricular de creació pròpia a través del qual concreto i aterro i especifico la competència específica són els objectius. Per tant, per cada competència específica que jo he triat, com a mínim he de fer constar un objectiu. Sí? Aquest objectiu és de creació pròpia. Aquest objectiu té en compte la competència de la qual neix i també té en compte, evidentment, el context del repte i les activitats específiques de la situació d'aprenentatge. Aquest objectiu el redacto en infinitiu amb un verb, però aquest verb no el puc pensar només a partir de les activitats que faran. He de pensar que sigui un verb que estigui alineat amb l'acció que promou la competència. Clar, això és important, no? Per una competència puc tenir més un objectiu? Sí, els que necessiti. I l'estructura de l'objectiu seria similar a la de la competència, no? Tenim un verb d'acció, tenim el saber i posem una mica una finalitat. I aquest és el primer pas. I un cop tinc 1, 2 o 3 objectius per cada competència, i els he redactat amb aquestes indicacions, llavors el que faig és redactar els criteris d'avaluació. I fixeu-vos, aquí hi ha una mica d'embolic. Diràs, però Georgina, els criteris d'avaluació no havien sortit ja? Han sortit els criteris d'avaluació prescriptius. Han sortit aquells criteris d'avaluació vinculats a cada competència que jo he seleccionat. Però ara tenim els criteris d'avaluació dels objectius d'aprenentatge, els criteris d'avaluació propis, els criteris d'avaluació operatius, com que és un element propi, cadascú li diu com li vulgui dir.
als docents jo a la llarga he vist que els resulta útil aquesta expressió, no? Que és com, vale, aquests són els criteris que van amb els objectius, no? Si ens hem d'entendre així no passa res. Jo a mi també m'agrada dir-li propis, no? Operatius, la concreció dels prescriptius, com vulgueu dir-li, no? Aquí està molt bé perquè com que tenim un canvi de nom, ningú confon una competència amb un objectiu i tothom entén que l'objectiu és una concreció operativa de la competència. Aquí, com que té el mateix nom, clar, dius criteris d'avaluació, però espera, quins, no? I tothom, però els del currículum els poso o no cal, o... Llavors, faig un parèntesi. El model de situació d'aprenentatge que ha publicat el Departament d'Educació, que és una graella exemple, que en pot haver-hi més, allà només apareixen uns criteris d'avaluació. Llavors, ara us faig una pregunta. Si només fem constar uns criteris d'avaluació, no? Per exemple, vosaltres voleu fer un model de situació d'aprenentatge pel centre que sigui senzilla, no? Treure tot el que no sigui estrictament necessari. Quins criteris fem constar? Perquè sigui útil la situació. La Mònica ho està fent a la llum. Aquests. Sí? Per tant, si només posem uns criteris d'avaluació, evidentment posem els que hem fet nosaltres, els que estan relacionats amb els objectius i els que ens ajudaran a fer la correcció o desenvolupar indicadors d'avaluació. D'acord? Ara, vigileu, i és interessant que jo sempre, quan tinc molt domini d'alguna cosa, puc obviar-la. Però una cosa és que ho obviï intencionadament i l'altra cosa és que ho obviï per desconeixement. Llavors hauríem d'intentar no obviar per desconeixement. Per tant, quan ho presentem hauria de quedar clar que aquesta és la ruta, que per cada objectiu d'aprenentatge tinc un criteri d'avaluació i que aquests criteris d'avaluació han d'anar alineats no només a l'objectiu d'aprenentatge al qual corresponen, sinó al criteri d'avaluació al qual fan referència. De la mateixa manera que aquí, per cada competència, he concretat un objectiu, aquí tinc en compte els criteris d'avaluació prescriptius per redactar els meus criteris d'avaluació propis. Si això el docent ho entén i ell a nivell mental i intern, quan està fent la selecció d'aquests elements, ja ho fa, després podem tenir un model de situació d'aprenentatge al centre rapidillo, no sé com dir-ho, de dir no, nosaltres fem una cosa operativa i ja està. Però clar, sempre quan sapiguem que això s'està fent bé. També una altra manera que he vist a vegades, i jo he fet servir, que al costat del criteri d'avaluació propi, entre parèntesis, cites el criteri prescriptiu. Poses, aquest criteri d'avaluació propi fa referència al C.A.3.2. I és una manera de dir que no m'estic despistant, que sé que això ha d'estar relacionat amb el prescriptiu, però no et poso aquí tota la literatura. I ja acabo, fixeu-vos que d'aquesta manera cada element de la taula està relacionat íntimament amb el que té al costat i amb el que té a dalt o a baix. Fixeu-vos, per cada competència, en el moment en el que jo poso una competència a la meva programació, hauré de concretar uns criteris i hauré de seleccionar uns criteris. I en el moment en el que jo poso una competència a la programació, hauré de crear un objectiu, com a mínim. Un objectiu no el puc crear sense una competència. I per cada objectiu que creï, com a mínim tindré un criteri d'avaluació prescriptiu, propi. El criteri d'avaluació propi no el podré crear si no he definit l'objectiu. I el criteri d'avaluació propi no el podré crear adequadament si no tinc en compte de quin criteri d'avaluació prescriptiu depèn. Evidentment, un cop això ho domino, i per mi és un procediment que tinc integrat, jo puc fer una anàlisi de la meva programació didàctica i dir, ostres, me n'adono que a tercer de música jo no he treballat gens el criteri 3.2. Però com que jo ja sé com construir, jo puc construir una situació d'aprenentatge o puc construir una programació a partir d'un criteri prescriptiu, perquè ja sé tota la coherència que ha de tenir, no? O puc construir a partir d'un objectiu que jo tingui, perquè ja sé com hauré de fer el camí. Ara, el camí com més fàcil o per entrenar-nos hauria de ser començar des d'aquí. I llavors, un cop tinc redactat això, un cop tinc seleccionats els criteris i les competències, ja puc fer la tria dels sabers.
D'acord? Llavors, pel que fa als sabers, dues coses importants. Si mireu el model del departament, només posa sabers. Vale? Llavors, en aquests sabers, el departament es dona per satisfet, per dir-ho així, si poseu els sabers que surten al currículum que van relacionats. Val? Però em direu el mateix, em direu, ja, Josina, però és que els sabers són una mica generals, no? Tenim dues maneres de concretar-los. Dic la manera, diguéssim, estalviadora, fàcil, i la manera una mica més produïda. La manera estalviadora, per dir-ho, no sé, no? La manera com potser més orgànica, sempre i quan el docent sigui conscient d'això, és que un cop he seleccionat les competències i els criteris, la segona part de la competència i la segona part del criteri són els sabers, no? I per tant, poso a l'apartat dels sabers, diguéssim, prescriptius, no? Els que agafaria del currículum tal qual, copiar i pegar. Això és una manera de fer-ho. I llavors, la concreció dels sabers, és a dir, els continguts específics que jo voldré treballar, els concreto en la redacció dels objectius i dels criteris. D'acord? És a dir, la concreció específica dels sabers, en el moment en què jo trio el verb de l'objectiu i trio el verb del criteri i després he de posar el contingut, doncs aquest contingut que poso aquí, si en els sabers tenim expressió escrita de sentiments propis, m'ho invento, doncs aquí ja estic posant redactar una poesia. Per tant, en el moment de plantejar els objectius i els criteris, com que he de concretar els sabers, ja els estic concretant amb els continguts específics de la situació d'aprenentatge, tenint en compte els que he seleccionat aquí a partir d'aquests dos elements. Això és una manera de fer-ho. Una altra manera de fer-ho és, evidentment això s'ha de fer igual, no? Jo quan redacto els objectius i els criteris tinc en compte el saber, però aquí puc posar també els meus sabers, si a mi em queda més clar. Llavors em direu, i els nostres sabers com ho fem? Mantenir la mateixa estructura, verb substantivat, contingut i context, tu redactes els teus sabers. Si a tu et queda més clar, pots posar els teus sabers respectant l'estructura. El que he vist a vegades és que llavors jo poso els meus sabers i torno a la llista de continguts que tenia abans. Això no. Llavors, sense tornar a la llista de continguts que tenia abans, jo puc fer la meva proposta de sabers respectant l'estructura de com s'escriuen ara els sabers. Però com que això és una mica complicat, una manera fàcil de dir és no, tu tries les competències i els criteris i et poses aquí una llisteta dels sabers que vols treballar. Ja està, no t'atabalis. I després redactes objectius i criteris. I la concreció dels sabers ja la tindràs implícita aquí, per tant no pateixis. Això és una manera, diguéssim, com més facileta i de no atabalar. Ja està bé fer-ho així, L'únic que llavors, en aquest quadre que havíem fet, veieu que els sabers ocupen tot, no? Ocupen tot perquè els sabers estan presents aquí, per tant, en el moment en què estàs triant les competències i els criteris, ja estàs descartant molts sabers i te n'estàs quedant amb alguns, i també estan presents aquí, perquè a l'hora de plantejar el teu objectiu i el teu criteri ja estàs fent una concreció del saber. Vale. Mira un segon l'hora, Posa una mica el turbo. Vale, llavors, hi havia una altra pregunta també sobre els indicadors, no? Perquè abans les competències tenien una gradació, no? I és ara aquesta gradació no ens ve donada, abans venia, no? Per llei la gradació de les competències. Llavors, us explico. A vegades, he vist també alguna consulta de la gradació dels sabers. La primera idea és que el que es pot graduar, és a dir, dels elements que podem generar uns indicadors, són de les competències i dels criteris. No generem indicadors ni dels objectius ni dels sabers. Això és una idea potser molt bàsica, però a vegades no està de més, no? Llavors, és imprescindible, a veure, obligatori no és, però resulta útil. El que passa que dins d'aquest marc de llibertat i d'inclusió, doncs el departament ha considerat que si estem en contextos diversos, complexos, doncs posar uns indicadors d'excel·lència, notabilitat
i satisfactorietat, suficiència, per tota Catalunya no té massa sentit. Llavors, com que els criteris ara sí que tenen sentit perquè són per cada competència, doncs tots tenim els mateixos criteris, però hi ha els nivells de domini que cada centre decideixi quins són els nivells de domini segons la casuística i complexitat de la realitat del seu alumnat. Per tant, podem fer gradació de les competències? Sí. Jo trobaria útil una gradació de les competències per curs. A mi em sembla que agradar la competència per situació d'aprenentatge no té cap mena de sentit. Per tant, jo sí que trobo interessant que els caps de departament o de manera col·legiada puguis dir, bueno, en el nostre institut, per la competència 1 de llengua, a final de curs, què seria un suficient, què seria un notable, què seria un excel·lent, no? I tenir un document per cada matèria i curs de la gradació de les competències en el vostre centre estaria bé. Sí? Seria, jo penso, una bona orientació. També de cara a s'incorpora una persona nova, etc. Tenim com consensuat quin és el nivell i també pot ser una bona guia a l'hora de concretar els criteris d'avaluació que heu d'elaborar de manera pròpia, perquè si ja heu pactat quin és el nivell de domini de la competència i els indicadors dels criteris d'avaluació propis sí que són útils redactar-los a la situació d'aprenentatge. És a dir, això ja ho fèiem, no és cap novetat, però aquests indicadors a la situació d'aprenentatge no és imprescindible, perquè tu pots decidir avaluar la situació d'aprenentatge a partir de les eines d'avaluació que apliques a les teves activitats. I tu pots dir, no, jo a partir dels criteris d'avaluació que he escrit meus tinc una rúbrica, una base d'orientació, una diana, un treball en grup. Llavors jo, tenint en compte els criteris d'avaluació, tinc aquestes eines i el resultat d'aquestes eines jo qualifico la situació d'aprenentatge. Això ho pots fer, no hi ha cap problema. Però tenim com aquesta tradició, perquè ens agrada molt la rúbrica, som uns enamorats de la rúbrica, que tot i que no és una rúbrica ben bé el que fem quan programem situacions d'aprenentatge, però de dir, no, jo ara agafo aquests criteris propis, me'ls torno a posar aquí i faig els 3 nivells. Perfecte, sí? No hi hauria cap problema tampoc si volguéssim fer això. L'únic que ha de quedar clar és obligatori fer gradació? No. La gradació de les competències abans era prescriptiva i ara no? Exacte, ara no és prescriptiva. Té sentit que graduem la competència? Sí, té sentit. Des del meu punt de vista, per curs o per trimestre, no per situació d'aprenentatge, perquè la competència s'adquireix amb el transcurs del temps, per tant té sentit tenir uns nivells de gradació, però a mig termini, o a llarg termini. Puc graduar els criteris d'avaluació en una situació d'aprenentatge per qualificar a partir d'aquesta gradació? Sí. Pots fer-ho. Tiro una mica milles perquè ens queda poquet temps. Aquí us he posat un recurs que ha creat la xarxa de competències, que podeu entrar a través de l'hipervincle que hi ha, on hi ha pas a pas com s'ha de fer una situació d'aprenentatge. Potser alguns el coneixeu, és molt útil i potser per facilitar el claustre per deures d'estiu optatius, que dèiem abans, pot estar bé. Això que quedi clar que és només un exemple. Al final el departament, quan treu exemples, i això ho he pres ara treballant de tècnica, no ho sabia, són exemples que nosaltres diem també com per tothom, o sigui, una mica com exemples de mínims, de dir, com a mínim, això seria l'expressió mínima del que hauria de ser programar una situació d'aprenentatge perquè estigui correcta i perquè vagi d'acord. Però el que hem de fer és entendre aquest model, que és el que té, que bàsicament us ho he explicat ara, i ser capaços de fer-lo útil per nosaltres, sabent el que és important i el que no. Llavors, tema situacions d'aprenentatge, que ja segur que n'heu parlat, com que em queda poquet temps, vaig aquí, que és el que potser penso que és el més rellevant. Agafo la reflexió que tu feies abans, que en realitat aquest decret és un pas més del que ja teníem. Doncs hauríem d'intentar utilitzar aquests 2 termes a través d'aquesta fletxeta i no a través de versus, que a vegades ho he vist. Unitat didàctica versus situació d'aprenentatge, com si fos un combate, a veure qui és millor. I intentar entendre que la situació d'aprenentatge és una evolució de la unitat didàctica. Llavors vaig explicar de manera molt rapideta quines serien com les 3 diferències. Què té una situació d'aprenentatge que no té per què tenir una unitat didàctica? I ara quan ho expliqui, potser algú de vosaltres pensa
ostres, Georgina, doncs jo ja feia les unitats didàctiques així, perfecte. Perquè el que diré, que és característic de la situació d'aprenentatge, també ho pot tenir una unitat didàctica. Però si una situació d'aprenentatge no ho té, llavors no és una situació d'aprenentatge. Per tant, aquí el que el departament ha volgut és assegurar-se que les unitats didàctiques s'enfoquen i es dissenyen d'acord amb els principis que promovem i d'acord amb l'aprenentatge competencial, i per això li ha canviat el nom. Perquè quan li canvies el nom a alguna cosa dius, ai, això què és? No? Perquè si ara dius, les unitats didàctiques tenen unes característiques noves, tothom hagués fet, vale, sí, d'acord, no? Però clar, de cop dius, ara programem per situacions d'aprenentatge, i això les situacions d'aprenentatge què és, no? Llavors, us explico les 3 coses que ha de tenir una situació d'aprenentatge sí o sí, i que una unitat didàctica pot tenir o no pot tenir. Val? La primera és el context i el repte, no? Que d'això ja n'hem sentit a parlar. Això simplement és que els continguts i els sabers que jo aprenc els he d'aprendre, adquirir i incloure, no? A la meva motxilla de coneixements, sabent a què respon que jo inclogui aquells recursos en mi, no? Perquè abans jo incluïa una sèrie de recursos i potser al final feia un projecte, no? I tu sabies com a profe que estaves entrenant aquella capacitat o aquella habilitat perquè després la necessitarien per fer el repte que tu els hi proposaves. Però el repte arribava al final, val? I ara, per una sèrie d'estudis que s'han fet també a nivell neurològic, s'aprèn molt millor quan tu saps que allò que estàs aprenent et servirà per respondre a un problema que ja tens. Perquè llavors la significació dels recursos que estàs adquirint és molt més potent, no? Perquè, clar, si m'ensenyes moltes coses que tu, perquè ets més adult que jo i tens més expertesa, saps que necessitaré en un futur, però no m'has fet urgent la necessitat, no ho aprenc de la mateixa manera. Llavors, això del context és simplement tenir una capacitat narrativa com a docents de dir, ei, tenim aquesta realitat, que pot ser una realitat del moment, però a veure, no ens enganyem, hem de tenir programacions preparades, no puc estar allà pendent de veure quines inquietuds té l'alumnat, no? És a dir, si en algun moment puc entomar alguna proposta que em fa l'alumnat o alguna situació de la realitat o de l'actualitat que puc incloure, perfecte, és aquesta la idea, que si jo tinc... Mira, a mi em va passar, ho explico molt ràpid, no sé si seguiu el programa Eufòria, però una de les meves alumnes va entrar a Eufòria i allò va ser, vamos, i jo faig precisament llenguatge i pràctica musical i arts escèniques. Bueno, doncs clar, jo vaig agafar i vaig dir, vaig a fer una situació d'aprenentatge d'això i vaig a treballar sobre com es treballa i s'explota, no? S'explota en tots els sentits, no? La veu i els concursos televisius, l'art, bla, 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 bla. I vaig dir, vale, vaig a crear això perquè és que ara estan a tope, no? I vaig a canalitzar aquest interès perquè una companya seva se'n va a TV3 a cantar. I llavors vaig dir, vale, i amb això que m'he inventat ara, quines competències i sabers he treballat? I de lo que tenia programat, a quina situació s'equival? I una que tenia programada, doncs no la vaig fer. No, però clar que ella, bueno, eren uns altres sabers, però que m'ajudaven a desenvolupar les mateixes competències i criteris, no? Llavors és una mica aquesta idea, no? Que tu puguis tenir una programació, perquè no ens hem d'enganyar, ha d'estar programat i tenim uns compromisos curriculars i hem de poder garantir que es treballa les competències i els sabers, però si realment has creat situacions d'aprenentatge sabent que la finalitat és el desenvolupament de les competències, pots agafar algunes coses que et vinguin sobrevingudes, no? Per donar resposta a aquests neguits. Llavors, la primera diferència, no m'allargo, context i repte. Una unitat didàctica pot tenir context i repte? Sí, però si no la té, no deixa de ser una unitat didàctica. Aquí l'hem de tenir. Segona, i la més complicada, i aquí he vist molts errors, és el cicle de l'aprenentatge, la seqüència didàctica. Abans fèiem fase inicial, fase de desenvolupament i fase de síntesi. I ja em direu, però a mi em passava que a la fase de desenvolupament jo tenia activitats que la veritat tampoc afectava molt si les feia a la sessió 4 o a la sessió 6 o a la sessió 5, perquè potser tenia activitats que eren de pràctica, no? O d'adquisició d'una habilitat que bueno, tampoc em venia a fer-ho d'una sessió amunt, d'una sessió avall, no? La situació d'aprenentatge està basada en el cicle de l'aprenentatge i per tant la seqüència didàctica ja no té aquestes 3 fases separades amb un conjunt d'activitats, sinó que està constituïda com una espiral, no?
I amb una espiral, si estic a la tercera roda, necessàriament he hagut de passar per la primera i per la segona, no? Per tant, el que ens està dient és que, com que hem determinat un context i un repte, a l'hora de donar resposta a aquest repte, hi ha d'haver-hi una seqüència lògica de les activitats que faig, no? Per tant, que intentem en la mesura del possible que l'activitat que he fet abans de la que estic fent hagi estat necessària per estar on estic i que la que estic fent ara sigui necessària per anar cap a on he d'anar, no? Això no vol dir que, per exemple, en llengua es passa i en música també, potser no, a vegades m'he de quedar, no, en el tercer círculo de l'espiral practicant una cosa, no? Puc fer-ho, no hi ha problema, però sabent que aquella pràctica i aquella adquisició d'aquell recurs, no, em servirà per seguir endavant per poder acabar donant resposta. I la tercera diferència, i també per mi, això, mira, abans que em preguntaves, no, com és el canvi potser més significatiu, jo et diria aquest d'aquí, les activitats d'aplicació. Digueu-me quants de vosaltres no acabeu la unitat didàctica amb les activitats d'avaluació. Jo les he acabat sempre així, les unitats didàctiques. Potser no amb el dia de l'examen, no? Però retornant als exàmens i corregint en grup, o fent una exposició oral, jo sempre he acabat les unitats didàctiques d'aquesta manera, no? I aquí ens estan dient, a la seqüència didàctica has de fer activitats inicials, això més o menys ho tenim dominat, activitats de desenvolupament, que això també, tenint en compte que estàs desenvolupant la competència i que han de tenir aquesta forma, vale? Activitats d'estructuració, que això jo crec que la majoria més o menys indirecta també ho fèiem, que és prendre consciència del que he après, i això no és només a través dels exàmens, però això ho tenim, i activitats d'aplicació, i és aquí on ve la gran novetat, no? Per què? Perquè si jo no només vull que sàpiga què és la pebre, sinó que vull que sàpiga per què serveix la pebre i que a partir d'ara sempre tindrà la pebre al tercer calaix, jo no puc acabar amb activitats d'estructuració de què he après, sinó activitats d'aplicació. Això que he après, per què em servirà més enllà de donar resposta al repte que m'has plantejat. Jo he après que la pebre em serveix per donar gust als plats, per tant he donat gust a un arròs, però a partir d'ara, quan em trobi davant d'un plat al que li vulgui donar gust, jo sé que la pebre la tinc amb mi, no? I jo crec que aquest és com el canvi, no? Afegir una sessió com a mínim o una activitat, si ens costa molt al principi, en la que veiem en quins altres contextos vinculats a la nostra matèria servirà allò que han après. Sí? Digues. Pots concretar un exemple de llengua Sí. catalana, per exemple, sisplau? De llengua catalana, de secundària. Sí, bueno, mira, en llengua, sobretot com que s'aprenen processos, ara és difícil, és així un exemple sense context, però si hem... A veure, espera't. El repte te'l proposo jo. Vale, sí. Tenim un problema, estem fent un programa de ràdio a l'escola, amb un grup de nanos, i tenim un problema de comunicació. Hi ha un grup de secundària que no en té ni idea de que s'està fent un programa de ràdio a l'escola. És un repte, volem conèixer que s'està fent ràdio a l'escola. Vale, perfecte. Vale, llavors seria, en aquesta activitat d'aplicació és quines estratègies, més enllà de les específiques, hem fet servir per donar a conèixer una cosa que no es coneixia, no? Llavors feu una llista, profe, hem fet un pòster, hem fet una acció publicitària, hem fet no sé què, no sé quantos. Fent alguna cosa... Sí, però no és el producte, No és fer alguna cosa. O sigui, a les activitats d'aplicació seria, per una part, donar resposta al repte, per tant, és el conjunt d'activitats que hagin fet per donar a conèixer el programa de ràdio, això seria l'aplicació, i després és fer l'abstracció, de dir, doncs, què ha estat útil aquí? És a dir, quines estratègies hem utilitzat per resoldre el problema? No les activitats, que serà el producte final, sinó quines estratègies. Doncs el que hem hagut de fer ha sigut estratègies de comunicació. Què més hem hagut de fer? Doncs ens hem hagut de parlar amb la direcció, hem hagut de buscar un espai de comunicació, hem hagut de... Llavors, en el teu cas, tal com ho planteges, estaria en quines altres situacions això ens seria útil? Hi ha problemes socials o personals? En quines altres situacions heu sentit que no s'estava donant a conèixer el vostre treball, per exemple? O plantejar diferents situacions que estiguin passant en aquell moment a la societat, per exemple, i
aquest col·lectiu li ajudaria, és a dir, que puguin fer transferència... Exacte. O sigui que perquè els dies entre comunitat útil a nivell més Exacte. fora de l'escola. Que depèn de com sigui la... Sí, de dir, clar, o sigui, ara no és només has donat resposta a un repte, perquè si no, les situacions d'aprenentatge serien projectes. Llavors, de les activitats d'aplicació t'està dient, ell ha de ser conscient del que ha adquirit més enllà del contingut vinculat a el que ha adquirit. O sigui, no n'hi ha suficient en què diguis, doncs per donar a conèixer el programa de ràdio hem fet una falca publicitària, hem fet uns pòsters del vestíbul, hem fet... No, això en realitat què són? Són estratègies de comunicació. Quin tipus d'estratègies de comunicació? Doncs estratègies de comunicació, m'ho invento, perquè no soc de, jo què sé, gràfiques i no sé què, Vale, i tot això que ja hem après a fer, que ara ho hem fet amb el programa de ràdio, però el contingut del pòster i de la falca podrien ser sobre la guerra a Ucrània o podrien ser sobre els hàbits saludables, m'ho invento, no? Ens servirà? Això us servirà? En quina altra situació, no? I com ajudar-los, no? Aquesta activitat d'aplicació és garantir la transferència, o sigui, pensar una sessió o una dinàmica o una activitat perquè ells siguin conscients del recurs que han adquirit amb allò que han fet més enllà de vinculat als continguts del producte final, no? Perquè és aquí on dius... Com la reflexió final que es fa a vegades. Exacte. I això perquè serveix. I això es pot fer, com tu dius, amb una reflexió o es pot fer també amb una activitat, amb una activitat, com amb una miniactivitat que puguis o simular o que sigui real, no? Perquè de cop pots dir ara aquest col·lectiu té aquest problema, què els hi podríem recomanar amb això que hem fet, no? Vull dir, perquè a vegades el grau de reflexió, o sigui, quan les activitats són de reflexió i són obertes i són només d'expressió oral, moltes vegades, no? El grau de profunditat i d'adquisició del contingut de la reflexió queda una mica difós segons l'alumne i de més, no? Llavors, una activitat en la que vegin que l'extracció d'allò que han après serveix per altres coses, ho pots fer de manera més tangible o menys, també depèn de la situació d'aprenentatge, de lo que hagin adquirit i de més, no? Però penso que això, i ja vaig acabant, sí que és un pas de dir, clar, és que no té sentit que estigui educant per competències, no? Que això que els digui és superútil, que genero coneixement des de situacions reals, si després al final acabo la meva intervenció com a docent avaluant, encara que també sigui formativament, però posant nota o avaluant allò que han fet, perquè llavors els estic dient que al final la finalitat real era que em demostressin que han après. Llavors hem de fer un pas més, demostra'm que has après, demostra't a tu mateix que has après, però després pren consciència del que has après i posa-ho a la teva maleta. No? Una mica és això, la voluntat de les activitats d'aplicació. I ara faig una mica un supersalt, perquè ja estic fora de temps. Aquí només us he posat aquest exemple perquè un neguit també molt gran és llavors ara tot ha de ser per situacions d'aprenentatge. Llavors jo us diria que aquest quadre que hem fet és una mica, ara estàvem aquí, no? Tot unitats didàctiques, ara en aquests 2 anys que ens queden podem fer una mica unitats didàctiques, situacions d'aprenentatge i després hauríem d'anar a situacions d'aprenentatge, però em direu, però llavors només situacions d'aprenentatge? I us diré, bueno, no té per què ser tot situacions d'aprenentatge, podem tenir de cop una situació d'aprenentatge, un projecte, una situació d'aprenentatge, un taller, però situacions d'aprenentatge i unitats didàctiques no, i em direu per què. Us diré, vosaltres podem tenir altres formes de programar que no siguin situacions d'aprenentatge, sempre i quan aquesta altra forma que donem a les nostres programacions, digue-li taller, digue-li comissió, digue-li projecte, digue-li espai globalitzat, digue-li ambient, sí? Ja sabem que hi ha molts tipus d'estructuració. Han de garantir això. Aquest espai, aquesta forma de programar, aquesta estructura didàctica garanteix la transferència, treballa de manera significativa, promou coneixements productius i funcionals, està vinculat amb un context? Sí. Doncs no cal que sigui una situació d'aprenentatge. El que no pot ser és que en nom de projecte o de taller mantinguem unitats didàctiques o ensenyaments de continguts tradicionals, disfressats, això no. Però si jo entenc que aquestes 4 que hi ha aquí són l'essència de com he d'enfocar l'aprenentatge i
aquestes altres formes alternatives o complementàries de la situació d'aprenentatge els respecten, ho puc fer, sí? Sense problema. Aquí també hi ha aquest recurs que us pot anar bé perquè, suposo, no sé si el tenen potser, Mònica? No els he passat. Vale. Això ho ha fet un servei educatiu de la l'Urgell, llavors això serveix perquè vosaltres aneu posant les competències i els criteris que treballeu en cada situació d'aprenentatge i us fa com un buidat del que heu treballat, no? I això està molt bé per fer el traspàs, per exemple, perquè si jo soc la profe, bueno, de llatí sol haver-hi una, no? Però si soc la profe de quart de llatí i tu de primer de batxillerat, m'ho invento, aquell full va per grup. I llavors va fent un recull de totes les competències i criteris que ha treballat aquell grup de totes les matèries. Per tant, quan es fa un traspàs de profe de la mateixa matèria entre curs i curs, pots tenir un buidat històric del que ha treballat. O si jo sóc un profe que no tinc la programació feta a principi de curs de tot l'any, doncs també a finals de cada trimestre puc fer una retrospectiva de quins elements he treballat i amb un cop d'ull veure què és el que em falta, no? O a vegades si tinc grups, perquè alguns instituts encara treballen així, que no tots van al mateix ritme o no treballo el mateix amb tots, no? També em va bé saber que he treballat amb uns i amb uns altres. És un full Excel, no té massa misteri, però està ben pensat i és força útil, inclús per les coordinacions pedagògiques, no? Poder tenir accés a aquests Excels, també sense molestar el personal, tenir una mica de buidatge de què s'està fent. No arribo a parlar-vos d'aquests dos temes, però bueno, penso que el tema projectes en el temps de gestió autònoma ho teníeu bastant acabat i ara sí que acabo amb això. Aquí hi ha un recurs que us pot resultar útil. Ja sabeu que els informes trimestrals els podeu treure segons el format d'Esfera, però també poden ser propis. I aquí s'ha fet un buidatge gràcies a tots els centres que participen a la xarxa de competències bastant interessant i teniu un munt d'exemples reals de centres que han ofert el seu informe ordenats per categories. Per exemple, doncs informes qualitatius, informes on participa l'alumnat, informes, llavors hi ha com 8 o 9 categories de tipologies d'informes diferents, tots en la línia d'informes competencials, amb els exemples concrets. Llavors, si li voleu donar un cop d'ull, doncs és un bon recurs. I bueno, m'ha faltat una mica de temps, però confio que hagi estat útil i si hi ha una pregunta final, la fem? No? Bueno, n'hem anat fent, Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Espera.